Bon dia, benvingudes, benvinguts. Comencem aquí una marató de ganxo d'especial Fira de Navàs. Parlarem de la cíclica, però clar, primer m'agradaria emmarcar una miqueta el que és la Fira de Navàs, 94 edicions, i estic al costat de l'alcalde de Navàs, senyor Jaume Casals. Què tal, com esteu? Bon dia, Carles. Bé, bé. Molt content d'estar aquí a Navàs. Ara estàvem parlant així... Jo estic nerviós, perquè és que això per nosaltres és un abans... Espero que sigui un abans i un després. Tinc aquesta esperança. Per nosaltres també és una aposta de futur, també. O sigui, la fira que fa 94 anys que es va fent, l'hem anat reinventant mica en mica. L'any passat hi van recuperar coses com la cíclica i aquest any creiem que hi faltava aquest punt de retransmissió que podia lligar més amb la cíclica i també amb tota la fira en general. I s'han de provar les coses. Estem molt contents que sigui així, que hagueu apostat també per nosaltres. 94 edicions de la Fira de Navàs. Correcte, 94. 94 edicions de la Fira de Primavera de Navàs vol dir que això és un acte important en aquesta població. És un dels actes importants de l'any, suposo, no? La població podem dir que té 3 actes històrics importants, que són la Fira de Primavera, la Fira de Tardor, que és el tercer diumenge d'octubre, que és el tercer cap de setmana d'octubre, i la Festa Major, que és cap a finals d'agost, fent competència amb Manresa a vegades. Està bé, això, Però vosaltres t'hi veu molt, Per la Festa Major hi ha molta gent de Manresa que puja aquí, Sí, però costa, Ens veiem molta més gent de Berga. Què dius, ara? Sembla que no hi ha la mateixa distància de Navàs a Manresa que de Manresa a Navàs. No sé què passa. Si els de Manresa potser són una mica centralistes de vegades, Bueno, és igual, no cal que ho diguis tu, ja ho dic jo. Ja ho dic jo, que si no, després encara tindrem aquí problemes. Escolta'm, la Fira Primavera de Navàs, què és? Com la definiries? És una fira multisectorial en la qual omplim el passeig Ramon Vall de Navàs, que són 1.200 metres de llargada, tot de paradetes, aproximadament hi ha unes 100 paradetes, però a més també hi ha tot un seguit d'activitats musicals, teatrals, esportives, exhibicions, curses ciclistes, hi ha una miqueta de tot. Entenc que les entitats de la població doncs es volquen també, no?, a poder fer activitats, geganters, danses... Moltíssim. O sigui, per exemple, la cíclica no seria possible sense tota una colla de ciclistes que hi ha al poble. Hi ha com 3 colles de ciclistes que hi estan participant i muntant-ho tot, impliquen molta gent a tots els punts de control, a la preparació, i això hi és. Però és que també, a més també trobes que a la tarda, per exemple, tenim la trobada gegantera, que hi ha la colla gegantera implicada. O sigui, en tot hi ha moltes entitats que hi fan la seva activitat i això suma i fa una fira més gran. És el que fa una fira molt viva, no? Parlant de fira viva, he estat passejant ja aquest matí des de primera hora, he vist també les atraccions de fira, que deuen ser una altra de les coses d'aquelles que, sobretot la quitxalla, deu esperar amb molta alegria, no? Sí, és un punt... Sí, he comentat que el passeig s'omplia, els 1.200 metres de llargada de passeig s'omplien a banda i banda de paradetes i activitats, però és que també hi ha un lateral on s'hi posen les atraccions. I aquí doncs, hi venen moltes famílies, s'ho passen molt bé amb les atraccions, sobretot els més petits també. Se'ns queixen alguns pares de que a vegades són molt cares les atraccions. I sí, bueno, és que això, els talerons i les passatones, Que xundena. Jaume, la cíclica. La cíclica dius que és una aposta de l'any passat, és una aposta de l'Ajuntament de Navàs o de la població de Navàs pel ciclisme, no? Exactament què és i per què feu aquesta aposta pel ciclisme? Sí, nosaltres vam veure que hi vam estar analitzant que les fires multisectorials estan com estancades. Els cal buscar algun element que sigui motivador, que acompanyi la fira multisectorial en si, no? I vam pensar en aquest sector, vam començar a parlar i vam trobar tot de gent d'aquí al poble que es vam convidar a la reunió vinculats al món de la bicicleta que van estar encantats de fer-ho. I l'any passat va ser relativament precipitat, que en 2 mesos i mig, 3 ho vam poder muntar, aquest any amb molt més temps ho hem anat preparant i contents que hem anat sumant tots aquests col·laboradors que sense ells això no seria possible. Ara ja tenim la carretera plena de voluntaris, no? A punt de tallar la carretera, ara ho explicarem bé, la primera part de la cíclica, que té 2 parts, aquesta del matí, que és aquesta contrarrellotge fins a Castelladral, i després un circuit BTT urbà, que és espectacular. Correcte, tenim el repte, que són aquesta pujada fins a Castelladral, i la revolta, que és el circuit aquest de la tarda, a partir de 4:45, que també estarà bastant bé, i enmig també altres activitats vinculades a la bicicleta, com poden ser obres teatrals, actuacions teatrals a nivell de carrer, i també hi ha algunes exhibicions de bicicleta. O sigui, durant tot el dissabte girem al voltant de la bici. Ens agradaria que la gent estés connectada al YouTube del Ganxo, però sobretot ens agradaria que la gent vingués. L'altre dia, en la primera activitat,
el senyor Mauri ja ens va dir que avui tindríem, avui garantit, un dia de sol esplèndid i sembla que tot apunta que serà així, no? Bueno, de moment ja veiem un sol meravellós, no? M'imagino que convidem a tothom a venir aquí, no? Sí, sí. Que vinguin a Navàs, que s'ho passaran bé, que hi ha un passeig, activitats, restaurants, bars, molt espectacle, molt caliu, una bona ombra també, amb aquests arbres que tenim aquí al passeig, i també sí que farà un bon dia i jo crec que val la pena no quedar-se a casa. Només una pregunta. Si es queden a casa, que mirin el ganxo. Exacte. Si és la 94, el cap ja comença a pensar en la 100? El cap està pensant en la 95, encara. Està pensant en acabar la 94 perquè és molt intensa i després pensar, quan acaba la 94 és pensar en la 95 i després sí que amb el temps va anar a pensar en la 100, però la cíclica ja és una aposta per mirar de fer alguna cosa molt més potencial de cara a la 100. Mira, nosaltres retransmetrem en directe la cíclica i ho farem, doncs, mira, de moment amb una sabata i una espardenya, amb el que tenim, no? I intentarem, doncs, fer una retransmissió, però clar, ningú que es pensi aquí que això és el Tour de França, perquè ni tindrem helicòpter ni tindrem totes aquestes coses, no? Llavors, bueno, començarem fent una retransmissió, però nosaltres al ganxo sí que ens posem un repte. A la 100 volem helicòpter 1. T'anava a dir això, tens volem helicòpter a la 100 i això voldrà dir que la cíclica ha pujat moltíssim, que això serà un èxit de participació cada any més, que s'ha de convertir en una cursa referent a Catalunya i que hem de poder tenir un helicòpter a l'edició número 100 perquè això voldrà dir que estem molt a tope i molt en força. Si no ho tenim abans, Tenim deures, doncs treballarem per això. Molt bé, Jaume, moltes gràcies. Molt bona fira i a gaudir de la Fira de Primavera de Navàs, que m'imagino que com a alcalde també deu tenir un punt d'estrès, no? Sí, mira, ara a les 10 començar la cursa del repte, a 2:15 fem una activitat que es diu Projectem Parcs de Futur i cada 2x3 hi ha una activitat. O sigui, és un no parar. Hi ha moltíssimes coses, però està bé. Fa més completa la fira també. Fantàstic. Moltes gràcies.